tant per pisos que no ens ocupin el pis com també per prevenir que no ens entrin a robar ara que ve una època de vacances on marxem de casa i deixem el pis totalment sense ningú. Us presentem una sèrie de consells que podeu trobar també a la web dels Mossos d'Esquadra per tal, podríem dir, de despistar els lladres i a ocupes. Si et sembla, comencem pel primer. És un consell bàsic, però que sembla una tonteria de consell, però no ho és. I és, atenció, hem de posar 2 panys millor que un. Si podem tenir 2 panys, el típic que porta amb un pany a dalt i un pany a baix, sempre ens ajudarà que no pas tenir-ne un de sol. L'altre és tancar amb clau. També sembla un consell bàsic, però moltes vegades sortim a comprar el pa o marxem, per exemple, a la feina i no donem 2 voltes. Per tant, en només 5 minuts ens poden entrar a robar. D'aquesta manera evitarem, o si més no els hi posarem una mica més complicat en els lladres. I, per exemple, evitarem, això sí, quan fas una volta de clau, evitarem que moltes vegades t'obrin amb la clàssica radiografia, que segur que tots ho heu sentit. L'altre és no tancar les persianes quan marxem de vacances. Encara que sembli una cosa que hauríem de fer, és a dir, una cosa estranya, tancar les finestres, millor que no. Per què? Perquè d'aquesta manera sembla que hi siguem. I també l'altre consell lligat a això és moviments al pis. Si tenim una persona de confiança, un familiar proper, un amic que pugui anar al pis i anar cap a, per exemple, pujant i baixant un cop a la setmana les finestres, les persianes. També, atenció, recollir el correu. És important que hi hagi aquesta sensació de moviment al pis. Després, un altre consell que últimament s'està posant molt de moda i és posar temporitzadors de llum. Són llums automàtiques o bé que es poden programar perquè s'encenguin de manera automàtica en diferents moments del dia, o bé també n'hi ha algunes, en el cas que visqueu a un àtic o en una torre amb jardí, són unes que s'encenen amb el moviment, el podeu posar fora i en el cas que els lladres s'apropin a finestres o a portes, d'aquesta manera saltaran aquestes llums. Els temporitzadors també és recomanable programar-los perquè s'encenguin a diferents hores del dia i no cada dia a la mateixa hora. Posar alarmes és important, però sobretot hem de tenir en compte que siguin alarmes homologades. Contractar una empresa de seguretat que ens posi una alarma, que sempre serà una mesura d'autoprotecció que ens ajudarà, en aquest cas, que si la casa del costat no té alarma i la nostra sí, segurament evitaran entrar a casa nostra. I ja per últim, atenció amb les xarxes socials, Montse, perquè moltes vegades podem seguir totes les mesures anteriors i què fem? Doncs pengem una fotografia a Instagram, a Facebook i diem que estarem un mes a Honolulu. D'aquesta manera estem donant una pista molt clara als lladres perquè entrin a casa nostra o també als ocupes. Moltes gràcies, Laia. Marta, bona tarda. Bona tarda. De què té més por la gent, dels lladres o dels ocupes? Depèn. Si és la vivenda habitual, normalment et fa més respecte al tema dels lladres. Si són vivendes que ja no és en la que vius, habitatges, perdó, en els que tu vius no hi vius de manera habitual, aquí sí que fa força respecte que te'ls puguin ocupar. Ara parlàvem, avui hem tingut com 2 notícies tràgiques, en podríem dir, referent a pisos ocupats, aquesta noia de Manresa que va haver aquesta agressió sexual al cap de setmana, avui a Barcelona, un incendi també en un edifici ocupat. Com podem prevenir una ocupació? Més enllà dels moviments a la casa i tot plegat. A veure, ho has dit molt bé, es tracta de prevenir, no es poden evitar. Hi ha coses que un no pot gestionar-les de cap altra manera que no sigui posant totes les traves possibles. La Laia ens ha donat també molts mecanismes, però també és veritat que cal diferenciar situacions diferents. Una és l'ocupació que s'ha generat ara, quasi bé podríem dir com un negoci, en el que s'ha detectat que hi ha una mancança d'habitatges, hi ha una sèrie... Nois, jo no sé si val la pena dir empreses o una sèrie de sectors que s'estan dedicant a això. Malauradament, busquen o cerquen en quins llocs hi haurà un immoble que s'està publicitant per llogar i van a aquella ocupació. I, a més, llavors, el que fan és que ho relloguen a un tercer. I aquell tercer, pobre,
paga la seva fiança, paga potser inclús la formalització del contracte. I no sap ni que aquell pis és ocupat. Tu estàs contractant teòricament amb algú que t'està obrint la porta i li pagues uns diners i al cap d'un temps et ve algú que diu que és el propietari i que tu has ocupat allò. Aquí sí que hi tenim un problema molt greu. Parlem de casos que podrien ser més dramàtics perquè poden afectar un particular, que és m'ocupen casa meva. Avui, per exemple, parlàvem a la redacció del cas d'un company d'aquí, de la casa, que es va comprar una casa, la paga, i en el moment de començar les reformes li ocupen la casa. Ha trigat mesos a poder desallotjar i no ho ha fet per la via, en podríem dir, oficial. Al contrari, el que dèiem, que la pròpia màfia probablement que t'ocupa és la que et cobra llavors per mediar perquè allò se't desocupi. Per què legalment és tan difícil? Quins són els tempos? Perquè llegim que en menys de 24 hores hauries de denunciar aquella ocupació i si no ja no... A veure, són coses que hem d'anar com diferenciant. Si algú arriba de vacances i se li han posat dins de casa seva, aquí jo el que he de traslladar és la màxima tranquil·litat. El sistema de Mossos funciona i la llegenda aquesta que durant 48 hores, si han transcorregut més de 48 hores ja no podràs arribar a casa o entrar a casa teva perquè te l'han ocupada, això no és cert. Els Mossos estan funcionant. Ara bé, això amb la vivenda habitual. Clar, és que aquí hem de diferenciar molt bé. Quan això ja no opera? Quan són segones residències, quan són pisos que no tenim que hi hagi moviment, que hi hagi ningú, llavors tenim un problema social de manca de vivenda i s'acaben ocupant, i llavors aquí es genera la problemàtica. Però sí que jo crec que hem de traslladar això, que si tu te'n vas de vacances i arribes amb les teves maletes i de més, i hi ha algú allà dintre de casa i truques als Mossos, tranquils que hi ha una actuació. Això és una usurpació del domicili. A més, va lligada al trencament del pany, a moltes actuacions, a violació del domicili, i hi ha un tipus i es recuperarà a través d'unes mesures cautelars i de més, però recuperarà la vivenda. Al cap de quant temps de mitjana pot passar? No, la via penal és ràpida. La Gabriela sentíem que fèiem... Perquè, clar, hem de diferenciar, nosaltres volíem diferenciar-ho molt clarament, que estem parlant d'ocupació d'habitatges que en realitat algú l'està utilitzant. O bé primera vivenda, o bé una segona residència. Clar, és molt diferent, suposo, en el fet de necessitat d'habitatge a Barcelona, milers de pisos buits. El propietari, quan li ocupen, al final té una ocupació. Però aquest cap de setmana, per exemple, hem sentit com a notícia, en principi positiva, perquè fins i tot principals partits polítics estaven a favor d'aquella ocupació i que hi hagués una mediació, com per exemple en el cas d'aquell edifici del carrer Hospital de Barcelona, per un fons immobiliari, Blackstone, un dels més importants de tot el món, al final accedeixen a mediar amb les 10 famílies que hi ha. És diferent. Però és el que dèiem, tenim que anar com diferenciant diferents situacions. La llei ens l'han modificat. Tenim una llei que evita aquesta ocupació, diguem, mafiosa, il·legal, pertorbadora, front a l'ocupació per necessitat. Hi ha una diferenciació, d'acord? I el procediment és ràpid. El que passa que tenim els... Perdona, però és que tenim els jutjats saturats. És a dir, és un problema judicial. Si es complissin els temps de la llei, escolti, quan jo tinc una ocupació, en aquell senyor, tal qual ho diu la llei, té 5 dies per presentar el títol que justifica que està ocupant aquell habitatge. Vostè acrediti'm un no, cap a fora. Però hi ha una cosa que crec que és important, perquè a més es parla, no, ostres, ha hagut un incendi en uns pisos ocupats, ha hagut una violació en uns pisos ocupats. Jo crec que quan sentim la història d'algú que torna de vacances o el que sigui, òbviament tots ens sentim identificats i això, però insisteixo, això és una cosa. Els milers i milers de pisos buits, propietat de la banca que ha robat a la gent de manera massiva, això és una altra cosa. De fet, crec que hauríem de defensar, ho tornarem a fer,
de l'habitatge. Hem d'ocupar tots els habitatges de bancs que siguin possibles, que són els bancs de l'IBEX, que són els bancs... Per això ho dic. Però és cert que ell avui venia més de com prevenir, perquè al final és cert que que no es confonguin els fenòmens. De totes maneres, hi ha un altre debat, a part del que diu l'Albano, que estic totalment d'acord, totalment d'acord. Un pis buit és un pis a ocupar. No és la mateixa gent la que t'ocupa una segona residència, que es veu que hi ha gent que hi viu, que hi ha encerts personals. Tu notes quan una vivenda és una vivenda on s'està vivint i una vivenda que està buida. Jo he estat molts anys fent costat al moviment Ocupa i el moviment Ocupa mai ha ocupat una segona residència de gent on vivien. S'han ocupat cases buides, pisos buits, locals buits. Vull dir que també aquests intermediaris que fan aquestes intermediacions, això és quelcom que pot seguir legalment, es pot seguir d'una manera possiblement molt bé, perquè tu estàs oferint una vivenda que qui va a aquesta vivenda se'n dona compte que aquella vivenda no estàs ocupant com la gent que hem ocupat o l'alcaldessa de Barcelona mateixa, no? Marta, estem davant de màfies realment especialitzades? Sí, s'ha generat un moviment que ha vist un ninxo de mercat, al final, que poden fer servir. Ara bé, sí que és veritat que això també ha fet que, com sempre, quan obres la capsa dels trons, es generen idees. I gent que abans potser era més prudent en aquesta ocupació i el que comentaves, escolta'm, si van al cap de setmana i jo no m'hi fico, ara tirem més pel dret, perquè ja em va bé i no estan venint. Home, no estan venint. Escolti, potser jo no puc gaudir cada cap de setmana de la meva segona residència, però el meu em costa i... I què passa amb les factures? Perquè aquest cas que t'explicava, milers d'euros en factures de llum, d'aigua, perquè fins que no aconsegueixes, en molts casos, desocupar aquella teva residència, seguim parlant de residències habituals. Hi ha hagut una factura de la llum, una factura de l'aigua, en molts casos altes despeses per falta de consciència, perquè saps que allò no estigui o no ho pagaràs tu. Tornem al mateix, això és un problema de saturació judicial. És a dir, si es complissin els temps que estableix la llei, i la llei redactada, llegida, és bona. Té un problema d'aplicació pràctica i d'agilitat en la seva aplicació. Clar, això què suposa? Que aquests mesos d'endarreriment en aconseguir fer fora aquella gent et porten a suportar les factures. Si tu talles l'aigua i la llum, que són serveis bàsics en aquella gent que ho ha ocupat, això genera una problemàtica de que pots incórrer en un delicte de coaccions. Clar, per tant, com a advocat, el primer que se li recomana a aquesta persona que li han ocupat l'habitatge és no pots tallar els subministres, però és molt probable... Directament no. Ara, a partir d'aquí, el que fem, com a mínim en el nostre despatx, com a advocats, és intentar dotar en el client de recursos, com pot ser, potser requerir aquella gent, aquells ocupants, de dir, escolta'm, jo no puc atendre aquestes factures, de manera que em veuré obligat a tallar-ho. La meva capacitat econòmica no em permet això. I via judicial també he de dir al jutge, escolti, ajudi'm vostè a aconseguir el poder tallar això. És cert que les companyies no ajuden amb això. També és cert que moltes vegades aquesta captura de subministres no és tant de cara al client, sinó que es puja en xarxes generals. I moltes vegades també les companyies aquí també fan la vista grossa. Sempre prefereixen tindre aquell client que es veu obligat, però sí que és molt important... I que saben que tard o d'hora d'algú cobraran. Que no pots prendre decisions pel teu compte i dir jo tallo l'aigua i la llum perquè, malauradament, acaba sortint més mal parat, perquè és un tipus delictiu i al final, escolta'm, una pena de presó per intentar solucionar un problema... Home, dius, Marta, no arribaran a la presó. Home, no hi arribaran. Potser tens la mala sombra de que de jovenet vas tindre una alcoholèmia, tens uns antecedents i sumes penes i et trobes en situacions força angoixants. Marta, moltíssimes gràcies. No sé si la Gabriela volia fer un apunt final. Hi ha una cosa que no entenc. Si dius que és un delicte, tallar-li la llum a aquell que... Vol dir que aquell senyor que t'ha ocupat, o aquella dona, aquell senyor, té un contracte, té un algo. No, el que fan... Simplement per ocupar
No, el que fan és que quan tu ocupes, allà hi ha un comptador que està donat d'alta i que està subministrant llum. Sí, però si tu demostres... Llavors ells la gasten. Sí, però si tu demostres que els inquilins que hi ha no són els que haurien d'haver-hi... Però la companyia et diu, vol cobrar igualment. Aquest comptador l'ha contractat vostè. Jo qui l'està fent servir és un problema seu. És un problema, estan consumint, pagueu-me. Al cap d'un mes o de 2 mesos, però si tu els 2 dies que t'han ocupat la casa Arenys damunt la denúncies i dius talli... No, talli no, perquè llavors estàs fent una coacció sobre aquella gent que està vivint allà i que per fer-los fora estàs prenent una mesura de pressió que no els deixes evitar. Clar, és que la llei també els protegeix, els que estan ocupant. No tenen conveni, no tenen res. No, però estan a dintre d'una vivenda que està dotada d'un subministrament i ets tu... Coi, doncs els pisos ocupes els hi tallaven la llum i l'aigua sense cap problema, eh? Hi ha moltes famílies que han ocupat pisos dels bancs, els hi han tallat l'aigua i la llum, eh? El que s'ha de fer també és denunciar-ho. El que s'ha de fer també és denunciar-ho. Sense cap problema, els hi han tallat. Marta, veiem que realment hi ha moltes escletxes, en podríem dir, que probablement aquí el sistema també podria ajudar un xic més a clarificar-ho. Al final, el que s'ha d'aconseguir és dotar de més serveis a nivell judicial, que el sistema judicial pugui ser molt més àgil. Penseu que, a més, dintre de la llei ara, i és una cosa que a més ens preocupa especialment també als advocats, s'està donant una protecció social, és a dir, en tots els desnonaments se li dona trasllat a serveis socials per tal que si hi ha situacions de vulnerabilitat li donin cobertura a aquelles famílies. Però el que no pot ser tampoc és que els propietaris... Que recaigui sobre els propietaris d'aquell edifici. Siguin els que han de donar solventar un problema social de manca d'habitatge. Marta, moltíssimes gràcies. Vosaltres. Veurem al final de l'estiu si realment aquests consells que hem donat, si les dades d'ocupació, sobretot el que dèiem, de residències habituals i segones residències han canviat o no. Gràcies. A vosaltres.